anys i 2 mesos varen celebrar a pocs quilòmetres d'ací, en Alboraya, un congrés en el que varen pensar el nostre país futur. El varen pensar des de la innovació organitzativa, la maduresa política i la tranquil·litat integradora. Si mirem estos 2 últims anys, podem dir que estem més a prop d'eixe país futur. El 22 de maig, Compromís es va consolidar com la tercera força política del país i en novembre, Joan Baldoví es va convertir en el primer diputat valencianista de la restauració democràtica. Fa 2 anys, per molt optimistes que fórem, pocs ens podíem imaginar estos increïbles resultats. Personalment, no m'imaginava que ara tindria el gran honor i responsabilitat de ser diputat a la nostra màxima institució d'autogovern, les Corts Valencianes. El que sí que ens imaginàvem és que la crisi que vivim en 2009 i en 2012 no era cosa de 2 dies, que aplicant les mateixes receptes fallides difícilment arribaríem a resultats diferents, que el model d'atur, corrupció i balafiament de recursos no podia seguir, sinó acabar amb una onada d'indignació col·lectiva. I és que no és per a indignar-se quan els mateixos bancs que reben milers de milions d'euros d'ajudes i avals deixen a les famílies necessitades sense casa? No és per a indignar-se quan descobrim, mentre retallen les nostres escoles, hospitals, mentre castiguen els nostres metges i professorat, emparen els que s'han gastat els diners en traductores romanes i viatges enxufats? No és per a indignar-se quan cada dia 10 empreses valencianes han de tancar les seues portes, moltes d'elles per impagaments de l'administració, mentre Fabra i companyia paguen religiosament 1 milió a Eccleston? Amb el panorama que tenim, a molts ens ve al cap allò que diu Xavi Castelló de que cal reventar-ho tot! Però nosaltres, com a joves compromesos amb el nostre país, hem de pensar en com reinventar-ho. Com reinventar-ho tot. Tot allò que no funciona, que és molt, i fer-ho des dels nostres principis. Des de la radicalitat, és a dir, anant a l'arrel dels problemes i no amb parxes i mesures superficials com ens tenen acostumats els actuals governants. Els grans problemes, grans canvis. Això ens obliga a treballar més, a pensar en les profundes causes dels nostres mals com a país i com a societat i a comprometre'ns amb solucions que realment ens ajuden a superar-los. Hem de reinventar-ho tot des de la democràcia, compromesos amb la regeneració política del nostre país, apostant per una política útil i transparent, lluitant per unes institucions que no tinguin por a retre comptes, a alliberar les seues dades al domini públic i a comptar amb els ciutadans per a governar a través de mecanismes de participació esdevenint un govern obert. Hem de reinventar l'economia global, en general, amb la convicció de que l'economia ha d'estar al servei de les persones i no les persones al servei de l'economia. Amb una idea ben clara, que esta ha de servir per a que el 99% puguem viure amb dignitat i no per a que l'1% continuï enriquint-se a costa del nostre treball, acabant amb la desregulació financera extrema que ens ha portat on estem, introduint la taxa Tobin i destinant part d'aquests diners a l'economia productiva, la que genera riquesa, prosperitat i treball. Una economia global que no busca el consum irrefrenable d'una minoria, sinó el progrés de totes les persones que compartim este planeta i que assegure que cap xiquet mora de gana, cap dona mora de set i cap home mora de malalties que no tenen cura. Hem de reinventar l'economia d'ací, en particular, apostant per un altre model i no per les retallades, per la sostenibilitat i no per les bombolles, pels emprenedors i no pels paràsits i especuladors, i en un país que compte amb un sistema financer propi perquè ens han furtat les nostres caixes, que es nodrisca el nostre teixit productiu, un país que aposta clarament per la innovació i per la recerca, per la búsqueda del valor afegit, un país amb un turisme de qualitat, una agricultura que doni beneficis i no gastos al llaurador, una indústria potent que valori els seus treballadors i treballadores. No ens podem acostumar a un sistema que expulsa el nostre talent en lloc d'utilitzar aquest talent per exportar productes capdavanters. I, evidentment, hem de reinventar-ho tot des de l'orgull de ser valencians i valencianes.
en tot el que han fet i tot el que no han fet, damunt volen que ens avergonyim d'esta terra, que a mi no compten, que jo estic ben orgullós de ser valencià. Em fan vergonyes corruptes, però estic ben orgullós d'un poble digne que ha plenat la terra d'esforç i de treball. Em fan vergonyes polítics acomodats, però estic ben orgullós d'un poble valent que quan l'han volgut estafar ha eixit al carrer per a defensar els seus drets. Em fan vergonyes els governants ineptes, però estic ben orgullós d'un poble que ha portat el millor de si al llarg de tota la seva història per a donar al món una cultura, obres i tradicions que ja són patrimoni de la humanitat. Així que als camps, Carlos Fabra, Castedos, Crespos, Ortiz i companyia els hem de dir ben clar. No ens avergonyim de ser valencians, ens avergonyim de que vosaltres ho sigueu, perquè no sou dignes d'este poble. Amics i amigues, si nosaltres volem ser dignes de ser valencians, hem de treballar i molt per oferir al nostre poble una alternativa. Una alternativa des del valencianisme per a recuperar l'autoestima com a país i guanyar els nostres drets com a nació. No oblidem mai, som hereus del valencianisme que va connectar amb la societat quan va apostar per modernitzar el País Valencià. Som també hereus i part del valencianisme compromès que ha tornat a les institucions amb molta força. Com vos deia, si volem ser dignes del nostre poble i dignes de l'herència rebuda, hem de treballar per una alternativa real, seriosa i creïble, al model de destrucció de la dreta, de la falsa esquerra i el centralisme. Una alternativa que passa per més compromís per omplir les institucions de propostes i valentia, més compromís per a generar esperança en un futur millor, més compromís per a perseguir els corruptes i ajudar a la gent normal, més compromís per a guanyar en democràcia i drets, més compromís per a salvar el nostre territori, més compromís per a acabar amb l'espoli fiscal, més compromís per a portar la nostra alternativa a ciutadans i governar este país. Fent-la possible. Visca el Bloc Joe, visca Compromís i visca el País Valencià.